No transmitir l'alegria que tinc per formar part d'aquesta família mallorquinista en un any tan important com és el del centenari. I per part meva només puc prometre molt treball, molta professionalitat. Construirem un equip en el qual tothom sàpiga que la línia de treball és l'esforç, és donar-ho tot tant als partits com a l'entrenament. Intentarem construir un equip i un estil de futbol que ens permeti ser protagonistes en molts partits, que és el que ha de ser el Mallorca i sobretot molta il·lusió, vinc amb molta il·lusió. Jo vinc de viure i d'experimentar el que és un ascens a primera divisió, és una cosa màgic i espero que aquest any ho pugui aconseguir amb el Mallorca. I a partir d'aquí demanar sobretot a l'afició molta unitat. Nosaltres sols no ho podrem fer. Sabem que l'aspecte i el públic és importantíssim per nosaltres. Hem d'estar junts des del començament, no només els primers partits, sinó arribar fins al partit 42 i que tots puguem celebrar el 42 que hem pujat a primera divisió i que tots estem molt feliços. Moltes gràcies i bona feina.